Bon dia, sóc el Cristian Molina, candidat a primàries de Força Catalunya. Aquest vídeo que us faré avui és per posar una mica en context tota el nostre posicionament en pro de la DUI que es va fer el passat 1 d'octubre, que la gent encara no entén molt bé la diferència entre DUI, proclamació. Doncs hi ha un vídeo de l'Aguilar, Canadell, que també un altre company de Força Catalunya, que ho explica prou bé, però jo no entraré ara amb la proclamació, la declaració, això ho explica ell. Jo entraré amb la fonamentació d'aquest ideari i d'aquest camí que van començar ja fa molts anys, molts segles, crec jo, però ara s'han donat les circumstàncies especials de que tothom s'ha independitzat del món i nosaltres encara sembla que hem de descobrir la pólvora, com fer-ho. I sembla que nosaltres, els catalans, primeres constitucions del món, primers parlaments, ara no sabem fer la independència. Què passa? Que som tontets els catalans o què passa aquí? Doncs jo crec que no. Jo crec que nosaltres sabem fer les coses com tothom. Inclús algunes coses portem molts anys que hem demostrat al món que sabem fer coses. No només sabem fer castells o fer sardanes o fer el folklore que ens volen vendre, que també, que és cultura, sí, molt bé, però a l'hora dels drets fonamentals, doncs nosaltres ho fonamentem amb els drets humans, universals. Això no és una cosa dels catalans, ni dels espanyols, ni dels anglesos, ni dels xinos, això és una cosa universal. Aquests drets humans, per que ho entengueu una mica, van començar a l'edat mitjana. Els reis donaven uns privilegis a la gent, no a tots, a vostè, tenien uns privilegis i aquesta gent estava com blindada a alguns conceptes, a alguns favors reials. Això ha anat evolucionant, i de cop i volta és una cosa que, en comptes de ser uns privilegis per uns quants, ja és una cosa universal per tothom. Llavors hi ha una generació que es diuen generació dels drets humans, que van començar principalment amb els estats liberals, segle XVIII, segle XIX, amb els primers drets consolidats, que són els drets civils. El dret a la vida, el dret a la intimitat, dret a una sèrie a la identitat pròpia, que van acompanyats dels drets polítics. La gent, per tindre vida, per tindre igualtat, per tindre tot aquest seguit de drets, doncs s'ha d'organitzar mínimament amb una formació política, amb una col·lectivitat que defensi el mateix ideari, i és la primera generació dels primers estats liberals. L'estat liberal el que fonamenta principalment és la llibertat de l'home, l'home com a ésser lliure. Això va anar evolucionant i arribem a una segona fornada de generació de drets humans, que estan els drets igualitaris, econòmics, socials, culturals, i són els que es caracteritzen els estats de dret. Primer són els estats liberals, fan un cop de volta i es converteixen en estat de dret, socials. Aquí el que prima és el positivisme de la llei. L'ordenament jurídic és aquest i és el que mana. Si hi ha un dret fonamental que no es contempla en l'ordenament jurídic, no es fa. Això també a Espanya s'ho agafa. S'ho agafa una cosa que fa 2 segles i estem al segle XXI i s'agafa coses del segle XVIII o del segle XIX. Llavors és una cosa que van en contínua evolució i que els països del món s'ho van agafant i s'ho van païnt i se van modernitzant. L'ordenament jurídic positivista, l'imperi de la llei. Doncs això també, quan arriba la tercera generació de drets humans, que són els que estem ara, noves tecnologies, globalització i tal, es donen compte que l'estat de dret queda curt. Llavors es crea una espècie que ha sortit el concepte d'estat constitucional. L'estat constitucional, la Constitució per sobre de l'ordenament jurídic. Si hi ha una llei que va en contra de la Constitució, aquesta llei no serveix. Espanya també s'ho agafa. Espanya s'ho agafa tot. Estat liberal, estat de dret, però no compleix res. Llavors ja per sobre
regne d'Espanya monocràtic dels Borbons, doncs existeixen els pactes els pactes de drets humans al món, no només del regne d'Espanya, sinó els anglesos, molts països, els anglesos, els francesos, els italians, i les independències es raonen, es argumenten i es diuen, escolta, jo a partir d'ara faig la declaració d'independències, que és una declaració d'intencions, li dius al món, escolta, que jo vull ser independent. Nosaltres això ja ho hem fet. Això no hem de tornar a fer la declaració d'independència unilateral. Ja la vam fer el dia 1 d'octubre, nosaltres ens van declarar al món que volien ser independents. Van fer un referèndum i el van guanyar. Es van apallissar, es van fer de tot, però ho van fer, vam tindre els nassos de fer-ho. Bueno, ara queda proclamar-la. Com ho farem? Doncs així. Nosaltres ens fonamentarem amb els drets humans, que és l'única manera que tenim d'argumentar-hi que ho han fet tothom. Els búlgars es van independitzar, els noruecs es van independitzar, la meitat del continent americà, de la part latinoamericana, es van independitzar dels espanyols. No es sentien espanyols i van dir, escolta, nosaltres som argentins, o nosaltres som colombians, o nosaltres som cubans, i bueno, es van fer una sèrie d'actuacions i van aconseguir la seva independència. No només li passa als espanyols, als anglesos també hi ha moltes colònies angleses que van arribar un dia que van dir, escolta, nosaltres no volem ser anglesos, nosaltres volem ser indis, o volem ser australians, o volem ser novazelandesos, o volem ser, diferents països, França igual, amb Argèlia, van sortint. A Iugoslàvia fa 4 dies van fer una guerra, no van saber què argumentar, van venir un conflicte, van fer una guerra, Bòsnia-Hercegovina, Kosovo, Montenegro, i van sortint, Sudan del Sur, fa 4 dies, i nosaltres aquí no inventarem la pólvora, jo us ho dic. I nosaltres farem un seguit d'actuacions fundamentades amb els drets humans que Espanya ha signat. És un pacte, això no és una intenció de valors, una intenció de nosaltres som els valors, no. Aquesta gent ha signat aquests acords. I què passarà si aquí comencem a no fer servir els acords? Els altres països diran, escolta, això és el meu prestigi, el meu nom està aquí també. Jo he signat aquesta declaració juntament amb 100 i pico països. Què passa? Que aquí alguns compleixen, aquí uns altres no compleixen? No, això no va així. Llavors, nosaltres creiem que el seu prestigi també a nivell internacional quedaria una mica marcat i serà els que ens tutelaran, perquè hi ha algú que tindrà que tutelar aquí. Aquí no podran fer campi qui pugui. Aquí tindrà que dir, escolta, aquesta gent té raó o no té raó, o sí o no. Nosaltres tirarem pel dret, ja us ho diem. Llavors, la manera de fer-ho, nosaltres, la fonamentació principal són els drets humans, no tingueu cap dubte. Nosaltres som un país oprimit, nosaltres som un país colonitzat, hi ha un procés d'aculturació aquí tremendo, aquí cada dia que passa, cada dia aquí hi ha menys valors catalans, i això és el que volem nosaltres defensar, la nostra autonomia com a país. Doncs això ja anirem parlant i força Catalunya.